Hola, sabies que a les passades eleccions a les Corts Valencianes el 62% dels valencians no van votar al Partit Popular? Si, per exemple, les abstencions comptaren com a escons buits a les Corts, mai hagueren tingut la majoria absoluta. Si votes en blanc, tampoc penses que ajudes a canviar les coses. Al contrari, en el nostre sistema electoral els vots en blanc fan que requerisquen més vots per a cada representant, dificultant l'accés als partits minoritaris i fent més gran la majoria del partit més votat. Per exemple, si tenim 10.000 vots per a 7 escons, s'adjudicarà un representant per cada 1.428 vots. 3 partits, A, B i C, amb 5.000, 3.500 i 1.500 vots respectivament, s'adjudicarien 4 escons el primer, 2 el segon i un escó el tercer. Però si als 10.000 vots afegim 5.000 vots en blanc, es necessitaran 2.142 per a tindre un representant. Així, el partit C deixaria de tindre representació. A més, els escons que correspondrien als 5.000 vots en blanc s'afegirien als partits més votats. Mira al teu voltant. Si no t'agrada com estan les coses, l'única forma que tens per canviar-ho és votar. Pensa que si tampoc t'agrada el nostre sistema electoral, segur que hi ha algun partit decidit a canviar-lo. I si no et veus representat en els de sempre, tens un fum de partits que sí poden canviar les coses. Busca, informa't, no et conformes amb el que veus per la tele. El 22 de maig fes sentir la teua veu. Indigna't i vota.